Gavà i Olocau són dues poblacions agermanades per les moltes vinculacions socials i històriques que les uneixen. Aquests dies la vila valenciana celebra la festa de la coronació de la Verge i per això dissabte passat una delegació gavanenca va viatjar fins a Olocau per celebrar-hi un acte cultural. La Coral Sallarès hi va fer un concert en una jornada cansada que va començar a Gavà a les 7 del matí i va acabar novament a casa a quarts de 12 de la nit. Gavà Televisió no va ser en aquest concert, però vam demanar als cantaires de l'entitat que ens expliquessin com vivien el viatge, que ens ho expliquessin des de dins. I per això els vam oferir viatjar amb la càmera subjectiva de Gavà Televisió. Aquest és el reportatge resultant. Bon dia. Hola, bon dia. Jefe? ¿Y ahora? Sí. Ay, Dios mío. No obstant, no passa res, perquè quan tampoc sabem el volum de gent i demés com estem fent. És una pallesa que està fent les labores típiques de la recaudació. No, està cerca de la zona peatonal. Está en la...